El pilot olotí Dani Aula comença avui una travessa en solitari entre Tànger i Ciutat del Cap. Amb el seu 4x4 recorrerà a prop de 21.000 quilòmetres, 3/4 parts per carreteres i la resta per pistes i pel desert. Els dies previs a la marxa han estat de molta intensitat. A més de completar la provisió de tot el material necessari i instal·lar una plataforma dalt del vehicle per a muntar-hi la tenda, també ha hagut de fer el manteniment i substitució de diverses peces del motor, tot plegat supervisat pel seu mecànic. Ens hem limitat a qualsevol cosa que s'ha desmuntat i muntat, a desmuntar-ho i muntar-ho, però ell. Nosaltres només fer l'assessorament i explicar tal com va i fer-ho 2 o 3 cops perquè si allà té un problema s'ho pugui solucionar pel seu compte. Perquè la corretja sempre, perquè estigui tensada, has de buscar el punt llarg de la corretja i ha de donar mitja volta. En aquests 3 mesos de viatge que ara comença, recorrerà diversos països del continent africà, però evitarà un tram de Nigèria per problemes polítics. Dani Aula no té clar per què comença ara aquesta aventura, però sí els motius. Experiència de conducció 4x4, contacte amb la gent, el fet d'anar amb un segell lliure a carregar gent i entres molt en contacte, anar sol. No vas en grup, quan vas en grup t'hi fots amb el teu grup, però no, quan vas sol, clar, has de demanar hasta per anar a comprar el pa. O sigui que el contacte és això el que busco. I després al sud d'Àfrica, animals. Parcs naturals, experiències naturals a tope. Aquest pilot olotí ja ha fet una vintena de travesses pel Marroc, 2 per Mauritània i una per Tunísia, a més d'una travessia en veler per l'Atlàntic.